Som en Pep Xumeu de Sant Carlos. Bueno, i avui estem aquí per parlar d'un llibre que ja ha sortit, ja el tenim editat, i que parla de la Eivissa que ja no tenim. I per desgràcia no la tindrem mai més. Som Antoni Marí, em diuen Tirorit, som mestre d'escola, també som pintor i il·lustrador de contes. He tingut la sort de participar en aquest projecte, un llibre d'en Pep Xumeu, La Eivissa que ja no tenim, i he col·laborat en les il·lustracions d'aquest llibre. Us presenta la portada, és anant a maig, celebrant el primer diumenge de maig, que anant a Sant Eulari, i es veu una colla amb un carro, com és tradicional, anant a celebrar el primer diumenge, i gent a peu, gent que passeja, un ca eivissenc. La veritat és que he passat molt de gust treballant amb aquest projecte, perquè he reviscut la Eivissa dels nostres avantpassats. He pogut fer un viatge en el temps i gaudir d'aquest llibre i de les seues aventures. Cera era per portar el que segàvem, perquè el primer que hem de fer era fer una segada. I es feia una segada, anava a segar l'ordi, el blat, normalment es feia a mà, i es convidaven tots els veïns. Es feia el que se deia una trobada entre tots els veïns i tots molt contents per poder assistir a aquella segada. I fins i tot hi havia algú que algun veí que si no li deien s'enfadava. Ai, no m'has convidat per aquella segada. Perquè a més de la segada, la feina, que era molta feina, segaven a mà, normalment quan ja el sol no calentava tant, o en la lluna plena, anava molt bé. I, clar, tot això no acabava de qualsevol manera. Tot això llavors, després de la segada, l'amo convidava a tots els treballadors a un bon sopar. Un sopar que consistia en un bon arròs, de vegades, o amb oreetes i bunyols, i sobretot bon vi pagès. I aquí tenim el carro de feina, que era ja per posar sacs de garroves o d'ametlles i dur-los cap a casa seva. Això no era per anar de festa. Els que duia el carro, qui conduïa l'animal, posaven només una espècie de banquet per seure ells, i res més. Carregaven de pedra, de coses d'escam i tot això. Et convido a llegir aquest llibre d'en Pep Xumeu, creat per Edicions Aïllades, que es titula La Eivissa que ja no tenim. Espero que us agradi.